Hola, sóc la Gemma Lienas. Suposo que ja ho sabeu que aquesta és la setmana de la Barcelona Negra, la setmana dedicada a la literatura de misteri, la literatura criminal. Com diu la llibreria La Central, els carrers s'han omplert de sospitosos. I és per això que jo avui us porto dos llibres de misteri. Un de clàssic, editat en paper, i un altre de modern, editat en e-book, esclar. El clàssic és aquesta edició magnífica de càtedra de tots els contes i novel·les de Sherlock Holmes, Todo Sherlock Holmes es titula, de l'Arthur Conan Doyle. És un llibre magnífic per tenir a casa. És veritat que no es pot llegir al metro ni tampoc en el llit perquè pesa moltíssim, però és un llibre molt recomanable, no només per la seva edició magnífica, sinó perquè els contes són fantàstics, i rellegir-los de tant en tant, alguns, d'aquest detectiu tan conegut, el Holmes i el doctor Watson, la veritat és que és un plaer. Si us agrada la sèrie de Sherlock Holmes de la BBC i no heu llegit encara els llibres, us els recomano perquè us encantaran. Com a llibre modern, us porto una novel·la del Michael Connelly, un autor nord-americà que escriu thrillers. Aquest és un thriller que està molt ben construït, que té un ritme trepidant, com tots els thrillers, que està basat en les noves tecnologies, o almenys en part basat en les noves tecnologies, però està explicat de manera que no fa avorrida la lectura ni la fa complicada, sinó que es pot seguir perfectament i a més fins i tot la fa més interessant, tota la qüestió de les noves tecnologies. I d'altra banda té una altra gràcia, el llibre, que és que els personatges, sobretot els principals, tenen molta profunditat psicològica, cosa que no és habitual en els thrillers. De tota manera és un llibre d'entreteniment, és a dir, que tu passes molt bé mentre l'estàs llegint, però un cop l'acabes no et fa pensar gaire. No és com els llibres de la Patricia Highsmith, que sí que eren novel·la negra, però que et feien pensar. Doncs res, aquests dos llibres espero que us lliguin bé amb aquesta Barcelona negra que tenim ara a punt, i espero que us apunteu a algun taller de la Barcelona negra.